gos, gos, gat, gat, llop, llop, rinoceront, rinoceront, os rentador, os rentador, tortuga, tortuga, hipopòtam, hipopòtam, bisó, bisó, conill, conill, ratolí, ratolí, vaca, vaca, lleó, lleó, gripau, gripau, ànec, ànec, esquirol, esquirol, os, os, eriçó, eriçó, porc senglar, porc senglar, girafa, girafa, lleopard, lleopard, os panda, os panda, porc, porc,